Benvinguts a totes i a tots, una vegada més, i avui anem a treballar els demostratius. Els demostratius també són uns tipus de paraules i abans de treballar-los anem a començar per fer un xicot de repàs sobre els tipus de paraules que hem vist fins ara. I diràs, Víctor, és que totes les setmanes repassem el mateix. Sí, és important repassar-ho perquè tenim que conèixer tots els tipus de paraules que utilitzem en el nostre dia a dia quan parlem i quan escrivim. Comencem amb els substantius. Sabeu ja perfectament els que són els substantius, per tant anem a fer-ho de forma ràpida, ¿vale? Ja sabeu que són paraules que anomenen animals, persones, objectes o coses i els podem dividir en comuns i en propis. A part, també tenen un gènere i tenen nombre. Quan parlem del gènere dels substantius, se refereix a que poden ser o masculins o femenins. I quan parlem del nombre dels substantius, sabeu que poden ser o singulars, ¿vale? Que sols hi ha un, o plurals, que hi ha més de 1. Si seguim repassant, després dels substantius tenim els articles. I els articles que són? Són les paraules que ens indiquen si un substantiu és masculí o és femení. I així a la pantalleta teniu els articles masculins i els articles femenins, que mentre jo estic parlant segur que ja els heu repassat. Seguim. L'últim que veiem la setmana passada van ser els possessius. Els possessius ja vam dir que eren aquelles paraules que ens indicaven de qui són els objectes o les coses. I tenim diferents tipus de possessius. Tenim possessius que són d'una sola persona o possessius que poden ser de més d'una persona. I dins d'aquests tipus de possessius tenim els singulars i els plurals i els masculins i els femenins. Així al requadret ja tenim aquesta taula que la copiareu a la llibreta, i no crec que faci falta repassar-la. I ja per avui, en definitiva, anem a veure el que són els demostratius. Què són els demostratius? És un nou tipus de paraula que ens indica el lloc on estan els objectes, les persones, els animals o les coses. El lloc on estan. I per a fer això, anem a tindre una classificació o uns tipus de demostratius, que és la següent. En primer lloc tenim demostratius de proximitat. Què vol dir? Que estan proper de nosaltres. Són demostratius que anem a utilitzar per a dir que hi ha coses proper de nosaltres, com per exemple, este ratolí. Este on està? Està així, pràcticament al meu costat. O este telèfon. Per què? Perquè està així. Després tenim els demostratius de mitja distància. Això què vol dir mitja distància? Que no estan així davant de mi, que estan un poc més junt. Per exemple, si jo agafo el telèfon i me'n vinc fins així, ja no està tan propet com estava antes. Està un poc més junt, està a una distància mitjana. Per tant, ja no vaig a dir este telèfon, vaig a dir aquell telèfon, perquè està a una distància mitjana. I per últim, tenim els demostratius que ens indiquen que algo està lluny. Lluny és que està molt lluny, molt junt. No estaria ni prop ni a una distància mitja, sinó que està juntíssim. Imagino que jo vaig agafar aquest telèfon i me'n vaig fins així. Veritat que està lluny? Això serien els demostratius que indiquen que algo està lluny. I ja està. És molt facilet. És molt facilet, simplement tenim que practicar un poquet i ho practicarem fent activitats. A veure, primer que res, abans de fer les activitats, anem a agafar la llibreta de color roig i anem a ficar la data en el bolígraf negre i després de títol, en bolígraf roig, anem a ficar què són els demostratius. I anem a copiar en el bolígraf blau la definició del que són els demostratius. Una vegada ja tenim fet això, ens en venim als tipus de demostratius, que anem a ficar tipus de demostratius en bolígraf blau. I els quadrets, com fem sempre, els copiem amb el llapis i després els podeu decorar si voleu i pintar. Espero que us hagi quedat clar el que són els demostratius i per a qualsevol dubte ja sabeu que o bé ho podeu escriure a la pàgina web o m'ho podeu enviar per WhatsApp directe a mi mitjançant el telèfon dels pares i les mares. Espero que us hagi agradat el vídeo. Adeu!